Hola, molt bona nit. Dimarts 6 de setembre del 2022 i terminem la jornada en el més destacat de les notícies de les comarques d'Alacant, centrals i sud del País Valencià. L'Ajuntament d'Alacant ha aprovat avui dimarts un pla d'ajudes a pimes per a combatre la crisi climàtica. El termini pareix que serà reduït, però encara no s'han aprovat les bases. Esteu atents. El Col·legi de Farmacèutics d'Alacant protesta perquè la nova llei d'avortament els lleva l'opció d'objectar consciència a l'hora de vendre la pastilla del dia després. Jo no sé si el seu dret és major que el de la persona que vol comprar-la, però si aquest dret de consciència se'ls torna de nou, jo vull que s'identifiquen per foro per no entrar a aquestes farmàcies. L'Ajuntament de Sant Vicent del Raspeig ha tornat 300.000 euros d'una subvenció de serveis socials de la Conselleria per la manca de justificació, que són això aquí sí. Per altra banda, tornen les obres a la carretera Elx-Santa Pola, el que suposarà problemes de trànsit a un vial molt utilitzat. Una bona notícia, el Col·legi Mirador d'Aigües comença el curs escolar en 96 alumnes, més del doble que fa 3 anys. Tal volta indica un canvi de tendència? Els productors de raïm de taula del Vinalopó inicien una nova campanya enfonsats pels alts costos, però enguany rodejats en les fotets amb molta gent de camisa blanca, dels que mai han xafat terra, vull dir. Alacant neteja barrancs i rambles davant una possible dana, l'alcaldessa d'Orihuela proposa una taula de diàleg per evitar la construcció a Cala Mosca, l'últim quilòmetre lliure de la seva costa. En esports, la campiona del món de futbol sub-20, la jugadora de Denia, Fiamma Benítez, rep el reconeixement de la seva ciutat i veïns. L'Elx ha enviat 1.400 entrades a l'Atlètic per al pròxim partit i la lesió del central de l'Hèrcules de Jaló el farà fora de les canxes al voltant d'un any i el club s'ha mogut ràpid per a fitxar Roger Riera. Obrim el rebost mediterrani i si no sabeu què fer per a dinar demà, us proposem un guisat de la nostra amiga Montse de Bollitori, un pollastre al vermut, un vermut, òbviament, de la nostra terra, com calla i veu o distingit de teulada, i l'acompanyem de viscerot, un vi blanc de finca Montroig. Això és tot per avui, mireu-me, bona nit, fins demà.